Continuem abordant el pensament de Carles Fenollosa i el seu llibre La singularitat en aquesta segona part. La intel·ligència artificial està canviant ràpidament la manera com interactuem amb el món. Des de les nostres llars fins als nostres llocs de treball, la IA està integrant-se en tots els aspectes de la nostra vida quotidiana, fent-la més eficient i connectada. Un dels aspectes més fascinants de la IA és la seva capacitat per processar el llenguatge, centrant-se en paraules clau per generar respostes coherents. Aquesta capacitat no només millora la comunicació, sinó que també permet a la IA entendre i respondre a les nostres necessitats de manera més precisa. Aquesta habilitat prové de la capacitat de la IA per al pensament simbòlic, reflectint la manera com els humans entenem el llenguatge. El pensament simbòlic permet a la IA interpretar i processar informació complexa, similar a com ho faria un ésser humà. A diferència d'una simple eina de traducció, la IA aprofundeix en el significat de les paraules, captant els matisos del llenguatge com una persona bilingüe. Això significa que pot entendre contextos culturals i socials, fent-la una eina poderosa per a la comunicació global. Aquesta comprensió simbòlica és un component clau de les capacitats de comunicació cada vegada més sofisticades de la IA. Amb aquesta habilitat, la IA pot no només traduir, sinó també interpretar i respondre de manera que sembli natural i humana, millorant la interacció entre humans i màquines. El funcionament intern de la IA, en particular de les xarxes neuronals, continua sent una mica enigmàtic. Aquests sistemes complexos, sovint anomenats caixes negres, processen l'informació de maneres que encara no s'entenen completament. Si bé podem observar l'entrada i la sortida d'una xarxa neuronal, els processos exactes que ocorren a l'interior romanen ocults. Aquesta manca de transparència planteja preguntes sobre els processos de presa de decisions de la IA i el potencial de conseqüències no desitjades. Les capacitats de la IA s'estenen més enllà del processament del llenguatge, abastant tasques que requereixen un raonament complex. En reconèixer patrons i establir connexions entre idees, els sistemes d'IA s'acosten cada vegada més als processos de pensament humans. Aquesta proximitat al raonament humà ens obliga a reconsiderar la nostra definició d'intel·ligència. És la intel·ligència únicament un tret humà, o les màquines també poden mostrar una comprensió genuïna i capacitats de resolució de problemes? Secció 4. La singularitat i els seus malestars, navegant un futur automatitzat. Els ràpids avenços en intel·ligència artificial han generat debats sobre la singularitat, un punt hipotètic en el temps en què la IA supera la intel·ligència humana, donant lloc a canvis ràpids i impredictibles. Aquestes transformacions podrien alterar la nostra manera de viure, treballar i interactuar amb el món. Aquesta perspectiva evoca tant entusiasme com ansietat. La promesa d'un futur brillant es barreja amb la por a l'inconegut. Mentre alguns imaginen un futur utòpic on la IA resol els majors reptes de la humanitat, com la cura de malalties i la solució de problemes globals, altres temen un escenari distòpic on les màquines desplacen els humans, creant desigualtats i desocupació massiva. La balança entre aquests dos extrems determinarà el nostre futur. Secció 5. La humanitat a la cruïlla. Adaptant-nos a un món redefinit per la IA. A mesura que la IA s'integra cada vegada més a les nostres vides, hem d'afrontar les implicacions ètiques i socials d'aquesta revolució tecnològica. Aquesta integració no només canvia la manera com treballem i vivim, sinó que també afecta les nostres interaccions personals i professionals. El potencial de desplaçament laboral, l'erosió de la privacitat i la necessitat de noves habilitats són només algunes de les preocupacions que sorgeixen. I l'aparició de sistemes d'armes autònoms exigeixen una consideració acurada. La seguretat i la privacitat esdevenen prioritats en aquest nou món digital. Navegar per aquest territori desconegut requereix un enfocament proactiu, fomentant el diàleg entre experts, legisladors i la societat en general, i establint marcs ètics per guiar el desenvolupament i la implementació de la IA. Aquestes guies ètiques són essencials per assegurar que la tecnologia serveixi al bé comú. En última instància, el futur de la IA està entrellaçat amb el futur de la humanitat,
I aquesta simbiosi pot portar a un món més just i eficient si es maneja correctament. I és la nostra responsabilitat donar forma a aquesta relació de manera responsable. Treballant junts, podem assegurar que la IA sigui una força positiva per a tothom.